No sé si m'ha acabat de contagiar el Santi Siquier dels nerviosismes, perquè jo no estic acostumada a parlar en públic, davant de la tele, amb una càmera. Jo no veig les persones amb les que interactuo, així que això és una mica la meva estrena també davant de la gent, així que no m'ho tindreu en compte, no? Imagino. Avui tenim l'oportunitat aquí a Esplugues de conversar amb el candidat al Senat de Convergència Democràtica, Miquel Calçada. Molt bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies. Jo tampoc estic acostumat. Veus? Ja som dos. Segur que sí. Almenys a la campanya electoral haurà de parlar molta gent, Miquel? Bueno, això sí. Però no només això, perquè també ens acompanya el seu predecessor, Miquel Àngel Escobar. Bona tarda, què tal? Actual delegat del govern de la Generalitat aquí a Barcelona, i crec que és una pregunta obligada que li podria donar algun consell, no? A Miquel Calçada, no sé si el consell servirà, no? Perquè no va anar massa bé, no? Home, la veritat és que no va massa bé. 314.000 vots, eh? Sí, bueno, sí, però és igual, al final no teníem, perquè el tindrem, el senador. Home, consells és com si em demanes que un senyor de segona que juga com pot li doni consell a Messi, no?, que tenim aquí al costat. Home, poca broma, no? No hi ha cap consell més enllà d'un, en tot cas, i és que relaxi, que disfruti de l'experiència, és una experiència potent que permet aprendre moltes coses que no saps, que només se n'aprèn des d'una tarima, parlant amb la gent. L'experiència que candidat és xula, i per tant, simplement que disfruti, que t'ho passis bé, i ja està. A partir d'aquí segur que allò que es va perdre es recuperarà en aquesta ocasió. Segur que sí. Santi Siquier ho deia, no? El nerviosisme que m'ha transmès aquests últims minuts abans de començar, portaveu de Convergència Democràtica aquí a Esplugues. Bon vespre, també. Molt bon vespre, molt bona vesprada a tothom. I abans que em deixeu a soles, no?, amb Miquel Calçada, m'agradaria, doncs, per fer un petit col·loqui entre els quatre, perquè molts independentistes, però també molts sobiranistes es pregunten què hi hem d'anar a fer a Madrid. Santi Siquier, què hi hem d'anar a fer a Madrid? Hem de ser-hi perquè el sistema democràtic actual està organitzat d'aquesta manera, però també perquè estratègicament ens interessa molt defensar els nostres interessos en aquest període de temps que aquests dies ens sentireu parlar molt i molt, que hi en anem parlant, que anomenem el mentrestant. El mentrestant no assolim això que estem perseguint, que és l'estat independent per Catalunya, doncs els governs estatals van prenent decisions, i tant el Rajoy com el seu govern del PP, doncs les decisions que pren no és que afavoreixin gaire els interessos territorials nostres a Catalunya. És per això que és molt important presentar-nos en aquestes eleccions i que els nostres senadors, encapçalats per Miquel Calçada i el seu equip, i el Quico Homs al Congrés i el seu equip, puguin defensar-nos com Déu mana. El govern actual del Rajoy i del PP, i amb això estareu d'acord amb mi, són experts en tres coses:
són campionats del món mundial en 3 coses. I us posaré un exemple amb el sector i l'àmbit que jo treballo, que és el món de l'esport. Són campionats del món mundial enfrontar-nos amb el Tribunal Constitucional per qualsevol esdeveniment que nosaltres pretenem de millora amb el nostre territori. Ja es tracti d'habitatge social, de polítiques energètiques, o en el món de l'esport, per exemple, en aquests moments tenim recorreguda la modificació de la llei que regula les professions de l'esport. També són campions del món mundial de recentralitzar polítiques que estatutàriament nosaltres tenim contemplades a Catalunya i que constitucionalment les podem desenvolupar amb tota normalitat. El fet és l'arsal, sobretot centralitzar i tornar a entomar polítiques cap a Madrid. És la direcció contrària que nosaltres pretenem. En el món de l'esport què ens ha passat? Doncs que en el seu moment vam pretendre dinamitzar la llicència única esportiva des de les federacions esportives espanyoles, on les federacions esportives catalanes i tot el nostre sistema esportiu quedava marmat perquè sense cap mena de contraprestació a canvi se'ls demanava un peatge. Gràcies a aquests 4 mesos dels nostres congressistes a Madrid, doncs hem pogut tombar aquest fet, i el dia que hi hagi un govern estable a Madrid, que de moment sembla que costa, doncs s'haurà de retomar aquesta decisió. I la tercera qüestió, amb els quals són campionats del món mundial, i amb això el Miquel també està bastant avasat, en mobilitzar tota la diplomàcia política de les ambaixades i exteriors perquè qualsevol iniciativa nostra a nivell internacional a l'exterior quedi avortada o quedi marmada. Aquest fet ens passa sovint, no fins i tot ja a nivell de govern, de polítiques governamentals, sinó que a nivell del sector privat. El món esportiu federat internacional és un món privat, i des del govern de l'estat espanyol també es coacciona perquè les nostres federacions esportives no puguin ser reconegudes internacionalment. Però a part de tot això, necessitem el Miquel com a senador fort i el Quim Homs amb el seu equip al Congrés forts, amb el pes dels nostres vots, amb el pes de la vostra força, perquè la justícia redistributiva dels recursos sigui molt més justa i vagi d'acord, i amb això acabo, amb l'esforç que fa Catalunya envers la resta de l'Estat. En aquest mentrestant hem de gestionar els interessos perquè mentrestant siguin de la manera més justes possible. Si nosaltres som el 16% de la població en l'Estat, representem que el 18,4% del PIB surt de Catalunya, o que el 26% de les exportacions les promovem nosaltres, hem de tenir una correspondència en polítiques d'infraestructures o en polítiques socials que reverteixin a casa nostra. Si no, malauradament, no ens en sortirem, que és el que ens està passant, i això és el que anem a defensar, i el que ell i el seu equip anirà a defensar des de la Càmera Territorial del Senat i des del Congrés també. I només per acabar, matisar 3 fets, perquè porto el terreny a casa i així acabo i em quedo tranquil. Jo és que el Santi ja el conec. I puc parlar d'Esplugues, perquè m'interessa parlar d'Esplugues també. Aquests fets i aquestes infraestructures que no acaben d'arribar, tenim l'exemple viu i demanat des d'aquí Esplugues. Fa temps que estem tramitant, estem gestionant el pla de mobilitat de l'àrea metropolitana de Barcelona des de l'Estat espanyol, que amb l'horitzó 2011-2020 pretén allargar la via de Castelldefels fins que arribi a la zona universitària. Això ho estem reclamant, i estem reclamant una parada a Esplugues. Això està aturat, i des del govern el que estem demanant és que ens deixi optar a fer aquesta obra i que ens atorgui aquesta obra que està dissenyada i està contemplada. De la mateixa manera que també volem un bus comarcal de tots els municipis de la comarca que entri pel mig de la Diagonal, no com ara, perquè el concepte de mobilitat futura doncs evolucioni i ens traiem tot aquest neguit de l'entrar diàriament a Barcelona. És per això que necessitem força a Madrid i representació per Catalunya. Ara sí, Miquel Àngel. Vull afegir només una cosa molt breu al que ha dit el Santi, i és que aquest vot té un efecte boomerang. Hem de defensar moltes coses a Madrid, algunes ha explicat el Santi, però fonamentalment hi ha una cosa que hem de defensar amb aquest vot, i és el govern de Catalunya. Sabeu que el nostre govern doncs estem vivint una mena de gincama, diguem-ne, per tirar endavant el full de ruta, i per una cosa tan senzilla que hauria de ser tenir uns pressupostos, doncs ja sabeu que la cosa no ha sortit bé, que no hem tingut el suport d'aquells que havien donat la paraula, havien pactat amb nosaltres aquest pacte d'estabilitat i que ens han deixat tirats, així de clar. I han deixat tirats no el govern de Catalunya, sinó el conjunt de la societat catalana, que necessitava molt aquells 1.000 milions. Però hi ha molta gent que està esperant que el sobiranisme, que l'independentisme
perdi aquestes eleccions. És més, hi ha molta gent que està esperant que Convergència perdi aquestes eleccions. Per una cosa molt senzilla. No per aturar el procés, que també, no perquè ens odien una mica, que també, sinó perquè és l'única manera d'afeblir un president que funciona com un tiro, que és el president Puigdemont. El president Puigdemont comença a donar tanta por com aleshores donava el president Mas, que també va caure fruit d'aquell malaurat acord. Si enviem un missatge molt clar a Madrid votant a Convergència, el que estem fent també no només és enviar una colla de senadors i de diputats que ens defensaran millor que ningú els nostres interessos en aquest mentrestant que parlava el Santi, sinó que reforçarem molt clarament el nostre govern i afrontarem de la millor de les maneres una fita molt important que tenim al setembre, que és una qüestió de confiança. Si el vot de Convergència, si el vot sobiranista s'afebleix molt en aquestes eleccions, segurament el govern de Catalunya afrontarà la qüestió de confiança amb més feblesa. I això no ens ho podem permetre, primer, perquè hi ha una majoria social que està donant suport al procés, perquè hi ha una majoria social que està esperant, amb molta esperança, perdó-me l'expressió, que finalment es facin passos endavant clars, nítids, en el full de ruta en la construcció del nostre estat. I això només depèn fonamentalment dues coses: que les candidatures independentistes funcionin, però sobretot que funcioni una, la de Convergència, perquè és la de president Puigdemont. I això no ho pot oblidar ningú. Per tant, aquest vot, i acabo, no serveix només, que també és molt important per defensar els nostres interessos allà, és que ara mateix serveix fonamentalment per defensar el govern i els nostres interessos aquí. Gràcies. M'estaven mirant els dos amb una cara com si es pressionés, però no es pressiono. Miquel Calçada, el seu torn. Molt bona tarda. Bé, em sembla que ja han dit el que anem a fer concretament, o el que intentarem fer a partir del dia 26, si la gent ens dona la confiança. Aquest home que tinc aquí a la meva dreta, que és el Miquel Àngel Escobar, doncs aquestes eleccions, les passades concretament, no ho va tenir fàcil, ho va tenir força complicat. A més, eren uns moments, venia Nadal, estàvem també en un moment després del 27S, després de 2 mesos i mig de negociació en què la gent estava doncs, francament decebuda, en certa manera, i hi havia aquestes eleccions espanyoles. Algú es pot preguntar, doncs escolta, què anem a fer? Perquè jo ja he desconnectat, ja fa temps que aquests temes no m'interessen, no em deixen d'interessar. Abans ho ha dit el Santi, en aquest mentrestant, en aquesta post-autonomia i aquesta preindependència, com li agrada dir al president Puigdemont, doncs continuaran passant tant pel Congrés com pel Senat tot un seguit de lleis que d'alguna manera laminen el nostre autogovern. Jo m'he compromès amb la llista de Convergència, m'he compromès com a independent al Senat, precisament per això que estàveu dient tots dos. Per una banda donar suport al Parlament de Catalunya i a la seva majoria, que recordem que és la majoria de Junts pel Sí, i hi ha una majoria independentista, i en segon lloc per donar suport al govern de Catalunya. I en tercer lloc és que mentre no haguem arribat precisament allà on volem arribar, cada vegada que posin urnes nosaltres ens hi hem d'abraonar, és a dir, tota aquella gent que el que volem és tenir un estat propi per Catalunya, el que hem de fer és abraonar-nos-hi i anar a votar. I en la mesura del possible, si es pot sumar algun senador més, perquè ja n'hi ha també de senadors independentistes, doncs a Madrid això és el que anem a fer. Si em preguntes jo personalment què hi aniré a fer, doncs és evident que anirem a explicar, a defensar primer Catalunya, però després a explicar com volem aquesta independència i quin és el moment que està vivint en aquests moments el nostre país. Però jo no sé si la gent n'és molt conscient, això que estava explicant, abans m'ho explicava el Miquel Àngel Escobar. A partir del 2010, ja sabeu, hi ha la sentència del Tribunal Constitucional, hi ha aquella primera gran manifestació, i és a partir de l'11 de setembre del 2012 quan comença tota aquesta, podríem dir-ne, entre cometes o sense cometes, revolució. Això s'ha vist molt poques vegades, és a dir, que hi hagi una majoria de gent que està determinada per aconseguir això que tots volem. Francament s'ha vist poc, i el que estem fent és seguir senzillament aquest full de ruta. És difícil, és complicat, hi ha entrebancs, hi ha interferències. Ara mateix sorgeix un altre acrònim nou que es diu RULL, el RULL és un altre, RUI, tampoc és portuguès, és aquest referèndum unilateral d'independència. Bé,
la majoria que hi ha en aquests moments al Parlament de Catalunya, i que és una majoria independentista, va ser votada precisament per després de 18, 20, 16, 15, 22 mesos a fer una proclamació una vegada tinguéssim aquestes estructures d'estat, que és el que estan fent en aquests moments. I em sembla que és el que hem de fer, és a dir, donar suport, continuar donant suport a allò que va sortir de les urnes del 27S i prèviament hi havia sortit el 9N. Doncs ara sí que convidem a Miquel Àngel Escobar i a Santi Siquier a que em deixin a soles a Miquel Calçada. Ens posem al mig. Doncs sí, encara que crec que no fa massa falta, no? Fer una presentació formal del candidat, protocolàriament l'haurem de fer. Llicenciat en periodisme, màster en administració pública i relacions internacionals i també en acció exterior i diplomàcia. Va ser la primera veu de Catalunya Ràdio, col·laborador de programes musicals per TV3, va dirigir i realitzar Persones Humanes i Afers Exteriors, fundador del grup Flaix i col·laborador de molts altres mitjans com El Punt Avui, La Vanguardia, el Diari Ara i podríem estar seguint també. A les passades catalanes va formar part de la candidatura de Junts pel Sí, però ara és quan fa el salt de vertigen, podríem dir, posant la cara en aquesta llista cap al Senat. Sí, bé, la veritat és que jo no estic acostumat a fer aquest tipus d'actes, ni evidentment tampoc havia estat... A ser l'entrevistat tampoc, no? Però sí que us puc dir és que em va semblar que ara era, precisament, ara que no fa baixada, ara que les coses són complicades, ara que més aviat el camí és una mica costerut, és el moment en què se'ns demana una major implicació a tots, i d'alguna manera ningú va dir que això fos fàcil, i ja sé que per molta gent, doncs, escolta, ara tornem a votar i ara surten aquests i ara els altres, ja sé que tot això és una mica de soroll, però el que es pretén és tan transcendent i és tan gran que el que demana, com moltes altres coses a la vida, és perseverança. I segur que molts de vosaltres, a la vostra vida laboral, en la vostra vida com a estudiants o amb altres activitats, doncs hi ha hagut sempre aquell problema que no heu sabut acabar de trobar el desllorigador, no? I us hi poseu i no us en sortiu i el deixeu i ja ho farem més endavant i més endavant i més endavant i al final això continua sempre aquí aparcat. Bé, doncs per trobar la solució als problemes l'únic que demanen és perseverança, tornar-hi i fins que trobem el desllorigador, no? I en el nostre cas l'única manera que tenim és a través de les urnes. Ara són les eleccions espanyoles, molt bé, nosaltres hem d'anar a retocar, si vols després en parlem, com ha de ser el Senat o com ha de deixar de ser, si ha de ser una cambra... I si ha d'anar a Barcelona o no. I si ha d'anar a Barcelona o no. Bé, jo francament, després si de cas si m'ho preguntes t'ho contestaré. No, jo crec que ara el que hem d'anar a fer és defensar precisament el que estem defensant, el govern del nostre país i aquesta majoria independentista que hi ha al Parlament. Miquel Calçada, va tenir dubtes quan li van proposar encapçalar la llista pel Senat? Home, sí, perquè jo, en fi, fa 10 anys era una mica més jove que ara i fa 20 encara ho era més, no? I aleshores pensava aleshores, no sé què hi hem d'anar a fer, no? A Madrid jo hi he anat molt poc, tot i que reconec que és una gran capital i val la pena anar-hi. I ara, si Déu vol i els electors em donen la seva confiança, doncs hi aniré força sovint. Vaja, pràcticament hi aniré a viure. Però tenia molt clar que en fi, que em semblava que no hi havíem d'anar a fer res. És el contrari. Malgrat que no vulguem veure això, o malgrat que haguem desconnectat, o que hi hagi molta gent que desconnecta, continuen tenint la importància que tenen, el pes que tenen, i sobretot cap al Congrés i pel Senat hi continuaran passant, evidentment, totes aquestes normatives que, com deien, divendres rere divendres ens van laminant el nostre autogovern. Miquel Calçada, el Senat sempre ha estat una cambra molt qüestionada. Per tant, es planteja quin canvi ha de tenir el Senat? A veure, el Senat sempre ha estat, o els Senats en general, han estat una cambra de segona lectura i en tot cas sempre han tingut o haurien de tenir un component també decisori o de vet, no? En el cas del Senat espanyol això no és així. És a dir, les lleis es poden aprovar malgrat que el Senat digui una cosa o digui una altra o digui la contrària, perquè la cambra important és efectivament
al Congrés dels Diputats. Això no vol dir que pel Senat s'hagi de dur a terme allò que els anglesos diuen accountability, és a dir, passar comptes, i per tant cada 15 dies els diferents ministres, també el president del govern espanyol, hi ha d'anar i sotmetre's a les preguntes dels diferents grups que formen el Senat, on estan integrats els senadors, no? I des d'aquest punt de vista em sembla que sí que es pot fer tota una feina. En Miquel Calçada es presenta per Convergència Democràtica com independent, però diu que vol defensar l'esperit de Junts pel Sí. Sí, a mi em sembla que a veure, la majoria dels votants de Junts pel Sí, la majoria de gent que van a votar el 9-N amb aquell magnífic referèndum o consulta, com li vulgueu dir, i que estem d'acord amb que segurament, evidentment no era vinculant, i els efectes tangibles eren pocs, però l'efecte simbòlic em sembla que aquest era immens, no? I aquesta majoria de gent que va anar a votar un diumenge tenint present que el seu vot anava a parar amb una urna que podia ser de cartró o de metacrilat o del que fos, però en tot cas anava a expressar la seva voluntat un diumenge al matí, sabent que allò en principi i a la pràctica no tindria cap resultat, em sembla que això és un gest increïble. I des d'aquest punt de vista això és el que m'agradaria destacar. Aquesta és una de les qüestions que hem de defensar. El que es va fer en aquell moment va ser fora de sigles polítiques, i el que estem pretenent em sembla que és una idea que és àmplia i que va tant des del centre dreta com fins a l'extrema esquerra. És a dir, aquí hi ha un moviment transversal de la ciutadania de Catalunya que el que vol és precisament construir les bases d'un estat propi per tenir un estat millor que el que tenim ara, no? I des d'aquest punt de vista, efectivament jo estic compromès i encapçalo la llista de Convergència del Senat com a independent, però sí que ja us puc dir que treballaré evidentment amb tota la resta de senadors independentistes que hi hagin, sigui de les sigles que siguin, sempre m'hi trobaran al costat. I t'afegeixo que aquests últims 4 mesos, tant al Senat com també al Congrés, Convergència i Esquerra em sembla que han treballat amb una, si no perfecta, pràcticament perfecta unitat d'acció, no? I per això vaig dir que sí. Per què creu que no s'ha repetit la fórmula Junts pel Sí? Això ja hauria de preguntar a qui correspongui. Jo no. Però com a periodista també tindrà les seves idees, no? Aquí, sí, clar, jo puc pensar que hi ha gent, en fi, tothom té el seu raonament o la seva idea absolutament respectable. Hi ha gent que pensa que anant amb unes sigles determinades pot eixamplar un espai electoral que no eixamplaria si anés juntament amb altres formacions polítiques, i altres que pensem que si fóssim capaços de mantenir aquest artefacte que va ser Junts pel Sí fins al dia de la proclamació, és igual les eleccions de les quals es tracti, ja siguin les europees, les espanyoles, etc., fins i tot les municipals, em sembla que seria un missatge potentíssim de reafirmació d'allò que és el sentiment i l'anhel majoritari del poble de Catalunya. Quan fèiem el repàs de la biografia de Miquel Calçada dèiem que màster en Administració Pública i Relacions Internacionals i també Acció Exterior i Diplomàcia. Percep, però, que tot i estar preparat no se'l pugui prendre seriosament? És possible que no em prenguin seriosament, sí, ja passa a vegades quan... Ves el nom de Mikimoto? Escolta, no, jo tot això ho he fet precisament en aquesta última dècada, primer perquè em venia molt de gust i segon perquè era una assignatura que havia tingut sempre, diguéssim, allà preparada, no? En fi, molts de vosaltres sabeu que jo vaig començar a Ràdio Terrassa quan en tenia 15 i després a Catalunya Ràdio en 18, i francament aquella època o en aquesta edat difícilment penses en estudis, sinó que el que penses és passar-t'ho bé, i vaig tenir la gran sort de trobar una feina amb la qual m'ho passava bé i per tant no he hagut de treballar, com aquell qui diu, no? Però la qüestió de la formació i dels estudis sí que havia estat sempre allà, i per tant això ho he hagut de fer perquè m'ha vingut de gust i perquè penso que ho havia de fer de gran. El que estàs anomenant concretament de diplomàcia i acció exterior, aquest és un curs formatiu molt interessant i que es va posar en marxa per part de la Pompeu Fabra i per part també de Diplocat,
i per tant també de la Generalitat de Catalunya, ara fa 3 anys, i en principi és l'embrió que ha de formar la futura classe diplomàtica de gent catalana, diguéssim, no? En aquests moments em sembla que van per la 4a edició i, en fi, jo vaig tenir el privilegi de participar en la segona, que és la bona, però sí que us haig de dir, ara fora conyes, que m'ha permès conèixer doncs, tot un seguit de funcionaris de l'administració catalana, perquè tota la gent que doncs, ha pogut estudiar, ha pogut fer aquest curs, doncs són funcionaris de l'administració, ja siguin d'acció, de la Secretaria General d'Exteriors, o bé de cooperació, o bé de l'Institut Català per la Pau, és a dir, gent que està relacionada amb el món exterior, i el que sí que us puc transmetre és la il·lusió, les ganes i el talent que tenim a la nostra administració. Miquel Calçada parlava d'aquesta etapa inicial a Ràdio Terrassa. Sempre ha estat independentista? Sí, una mica com l'Astèrix, no? Que va caure de petit i es va tornar ja així de fort. Jo des que era petit em sembla recordar que no he tingut mai cap dubte en aquest sentit, és a dir, no entenia per què, no sé, per què havíem de vigilar sempre, o per què això vigila o l'altra cosa vigila, no ho sé, no ho entenia. Sempre he tingut molt clar quina era la meva identitat. Sé que estem en un moment d'identitats líquides, identitats compartides, i això està molt bé, però també està molt bé que tothom pugui ser d'allà on se sent, res més i res menys. Per tant, qualsevol imposició en aquest sentit em sembla molt trist, i per això he lluitat fins ara, no? Fins ara ho he fet des del món privat, ja fos en el seu dia defensant el català als mitjans de comunicació, o per exemple, no ho sé, explicant Catalunya a fora i com pensa la majoria dels seus habitants. Ara em van cridar en aquest moment que això fa una mica més de pujada, i em sembla que també ja em toca, no? Perquè si no ja començarem a tenir una edat. Per tant, deixem en stand-by el periodisme ara? Jo diria que el deixem bastant en stand-by i off, ja. El recuperarem, no? No ho sé si el recuperarem. Jo m'ho he passat molt bé, ja t'ho he dit, he tingut la gran sort de ser en l'inici d'una estructura d'estat, com va ser Catalunya Ràdio. Vaig tenir el privilegi de ser la primera veu i treballar-hi durant 14 anys, després fer el salt a l'empresa privada, en el sentit que nosaltres volíem demostrar que, per exemple, en català també es podia fer un tipus de programació radiofònica determinada, i a més que això podia ser un negoci com qualsevol altre, no depenent de subvencions i no depenent de cap tipus de qüestió, sinó estrictament un negoci com qualsevol altre, i això ho vam poder també demostrar. I finalment, a la televisió, en fi, una de les idees a l'hora de fer aquest últim programa que ha estat l'Afers, i que va néixer l'any 2000, per tant ja fa 16 anys, 2001-2002, era com transmetre aquesta actitud positiva que jo havia vist als viatges per part de la comunitat catalana que vivia, no sé, als Estats Units, a Gran Bretanya, a Suïssa, a tot arreu, que no tenien cap mena de recança de presentar-se d'una manera normal i desacomplexada. Com podíem això transmetre-ho a través de la nostra televisió als nostres espectadors, no? I això és el que vaig intentar captar i transmetre. Aquesta va ser la idea inicial de fer l'Afers. Després, evidentment, hi ha viatges i hi ha altres coses. Jo volia acabar fent aquesta pregunta, però ara que parlava de l'Afers, imagineu que amb tants viatges de cada país s'hauran portat alguna coseta per poder-se imaginar la Catalunya del futur que li agradaria. Home, això és una mica complicat. Evidentment, de cada país hi ha moltes cosetes, però hi ha una coseta molt important, i és que vagis al país que vagis, ja sigui al nord d'Àfrica, ja sigui a la Patagònia, ja sigui a Sudan del Sud, per exemple, o ja sigui a Mongòlia, al mig d'aquella estepa que no hi ha absolutament res i creix 4 herbes, el que sí que te n'adones és que la gent està molt contenta i molt orgullosa del lloc on ha nascut. I per ells el lloc on ha nascut és una de les coses més importants. I això no té res a veure ni si el país és més ric, menys ric, si té més o menys recursos naturals, si es viu millor, si es viu pitjor, o si hi ha un clima d'una determinada manera o d'una altra manera, no? I això em sembla que és important. Ara tu em preguntes quines coses
agafaria de cada país? Home, n'agafaria moltes, però del país que he pogut estar vivint d'una manera més estable, independentment d'Europa, també he pogut viure durant una època a Estrasburg, concretament, durant 2 mesos, però en fi, d'Europa ja nosaltres també formem part i per tant no descobriré res de nou parlant d'aquest estat del benestar del qual en gaudim tots plegats i potser a vegades no en som conscients, no? És a dir, un estat que ens permet tenir una sanitat universal i una educació universal, i això que ens pot semblar d'alguna manera normal no ho és tant a altres llocs del món. Per tant, això deixem-ho estar. Es pot millorar? Evidentment que es pot millorar, però sí que hi ha altres països que són segurament igual o molt més avançats que nosaltres, com pot ser Estats Units, i que, per exemple, la qüestió de la sanitat, que per nosaltres, repeteixo, és una qüestió ja que donem per descomptat, allà no ho és, i per tant la sanitat no és universal, i la sanitat se l'ha de pagar cadascú de la seva butxaca, i si no se la paga cadascú de la seva butxaca, doncs ha de mirar de tenir una assegurança, no? Però moltes vegades les 2 o 3 companyies d'assegurances el que et demanen és porti'm el seu historial mèdic, i aleshores, quan portes l'historial mèdic, no, a vostè no l'assegurem, i això funciona així. Per tant, com que hi ha molta gent que queda exclosa de les assegurances, ha de veure com ha de pagar directament de la butxaca, però la sanitat és terriblement cara, i per tant aquí ve l'altre drama, que és que hi ha molta gent que sap perfectament que té una malaltia, 1, 2, que és curable, i 3, que no podrà curar-se perquè no podrà pagar el tractament. I això que per nosaltres és normal i ens queixem, no, i fem bé de queixar-nos, perquè hi ha unes llistes d'espera que unes duren tants dies i els altres més dies, doncs en fi, hi ha llocs del món que tant de bo poguessin tenir una llista d'espera de 60 dies, no? Dit això, per tant, aquest no és un model a copiar, i en aquest sentit el president Obama el que ha buscat, si em permeteu, és que les companyies asseguradores per llei haguessin d'estar obligades a assegurar com a mínim la gent amb una determinada pòlissa. Això és el que estan intentant, imagineu-vos. És a dir, no que tindreu tots sanitat universal, sinó que estareu, és a dir, les companyies asseguradores estaran obligades a que els hi contractin una pòlissa. Bé, per tant, aquest model, nosaltres això ja ho tenim superat. Ara, una cosa que sí que m'he adonat, i això sí que m'agradaria que ho poguéssim importar, parlant d'aquest estat del benestar, ha arribat potser un punt en què nosaltres també donem per descomptat moltes qüestions assistencials, prestacionals, és a dir, qualsevol tipus de problema, per dir-ho així, de malaltia, etc. Tot això se n'ha de fer càrrec l'Estat, i això està molt bé. Però jo em sembla que, i està molt bé perquè per això paguem els nostres impostos, però em sembla també que d'aquesta manera, és a dir, si només veiem aquesta part del problema, ens en perdem una altra, i és el sentit de comunitat. És a dir, no ens adonem que la persona que viu davant de casa, o que viu al costat, o que viu a sota, té un problema, perquè com que l'Estat això ja ho farà, o ja vindrà un educador social, o ja vindrà un agent social, doncs jo no cal que faci res. Als Estats Units, en aquest sentit, com que això no és així, hi ha una xarxa de voluntariat potentíssima, i aleshores qualsevol persona amb uns recursos mitjans, i evidentment que pagui els seus impostos, ni se li passa pel cap no dedicar ni que siguin 1 hora o 2 a la setmana doncs a aquesta tasca més voluntària. Per què? Home, d'entrada perquè l'Estat no la fa, però el fet que l'Estat no la faci em sembla que el que contribueix també és aquest sentit de comunitat, aquest sentit de tots plegats hem d'estar d'alguna manera amatents i presents del que els hi passa a la gent que ens envolta, i això sí que em sembla que ho hauríem d'importar. Miquel Calçada, algunes persones asseguren que hem d'anar a Madrid a seguir intentant reformar Espanya. Hi ha possibilitat de seguir reformant Espanya? Bé, com ja he dit, ja que m'ho preguntes, jo francament penso que portem 302 anys, portem 302 anys en tot cas abaixant el cap, i en breus períodes doncs, hem pogut, diguéssim, dir-hi la nostra. Jo crec que l'experiència és la que és. Nosaltres no tenim per què anar a algú a dir-li escolti, vostè per què no mira de reformar-se d'aquesta manera i d'allò perquè ens anirà millor a nosaltres en definitiva. Per exemple, en la qüestió econòmica, no? Jo crec que no cal que anem a dir-los el que han de fer, ja
en fi, ells sabran el que toca fer. Evidentment, abans em preguntaves pel Senat. El Senat hauria de tenir aquesta potestat de poder vetar i de poder canviar en un moment determinat algunes de les lleis que arriben des del Congrés. Això no és així, però en fi, ja també faran el que creguin. El Senat hauria de ser realment una cambra, el Senat espanyol hauria de ser realment una cambra territorial, i perquè això fos així hauria d'estar equilibrada territorialment. Ara no ho està. Em sembla que és Castella i Lleó, que té 20, 21 o 22 senadors, perquè cada província, com sabeu, n'envia 4, i en canvi Catalunya són 17, 18, 19, però demogràficament el pes de Catalunya amb 7 milions i mig és superior al que pugui tenir Castella i Lleó, no? Bé, són canvis que haurien de fer. Em sembla que són ja 40 anys de Senat, han passat 4 dècades. Algú li pot haver passat pel cap ja canviar-ho. Si no ho canvien és perquè no deu interessar, no ho entenc. Però en tot cas, jo tampoc crec que haguem d'anar-los a dir si han de fer-ho així, això, o fins i tot, si em perdoneu i permeteu, jo no tinc ganes de que em deixin parlar en català o no em deixin. Jo sé que allà es parla en castellà. No parlarà en català? Quan em deixin parlar és que no cal que em deixin. Afortunadament, doncs, també ells parlen castellà, parlaré castellà perquè és un idioma que estimo i també el sé i el puc parlar perfectament, i per tant no tinc cap problema. Si volen reformar el reglament, el reformaran. Ara, això sí, anem a defensar, sisplau, el govern, anem a defensar el full de ruta que s'ha marcat el govern i anem a explicar de quina manera volem fer aquesta independència. El Parlament va fent, però està en un moment també complicat. Relacions Junts pel Sí i la CUP, veu esperança una miqueta en aquest encaix de relacions? El Parlament està complicat perquè no s'ha aprovat el pressupost, però vaja, el govern té perfectament clar quin és el full de ruta, ho expressava l'altre dia la consellera Neus Munté. I a mi sí que m'agradaria recordar que la CUP que ara esmentaves, parlem de la CUP, però parlem de moltes CUPs, no és només les candidatures, de fet ja ho diu, candidatura d'Unitat Popular, sí. Bé, són més aviat candidatures d'Unitat Popular, és a dir, que és un moviment també molt heterogeni, amb molts inputs. I això significa que hi ha diferents maneres de veure les coses. Em sembla que ha quedat demostrat diverses vegades. A mi l'únic que em sap greu és que, en fi, es discuteix amb assemblea, està molt bé, i s'empata sempre, però sempre surt d'una altra banda. I aquesta és la qüestió, és a dir, s'empata però cau d'una banda sempre, no cau mai de l'altra. S'empata, però cau d'una banda. I m'agradaria que caigués d'una altra. Amb això, el que vull dir és que jo penso, diem la CUP, però la CUP són moltes CUPs. Jo tinc amics també dins de la CUP i tinc gent que aprecio i que conec, i evidentment deuen ser del cantó que cauria si d'allò. Però vull pensar que hi ha una part de la CUP que efectivament està pel procés i l'altra que segurament també deu estar, però abans vol fer altres coses, no? I en fi, i aquest és el tros de relat que no coneixíem el 27S. Ara ja el coneixem. Bé, serà una mica més complicat, però em sembla que la proa està enfilada. Miquel, comença a fer molt bona olor això, així que anirem acabant perquè tenim una sorpresa final i em comença a arribar ja l'olor. Jo el veig molt serè per portar ja uns dies de campanya. Està preparat per afrontar aquests 15 dies de campanya? No, vaja, jo no encapçalo la llista al Congrés. El nostre candidat, Quico Homs, sí que ja ha fet, és un veterà, ja ha fet diverses campanyes, i ell sí que em sembla que té 2, 3 i 4 actes al dia i va en bicicleta i es prepara i tal. Jo no vaig en bicicleta, jo corro i camino també molt, però vaja, no haig de fer tants actes com ell. De moment està sortint tot d'una forma bé, vaja, no em queixo, al contrari. Doncs estem en campanya, per tant toca fer un speech final, demanar el vot, si encara no ha quedat clar. Jo em sembla que ja ha quedat molt clar. L'únic que us volia és demanar la confiança per la candidatura que encapçalo i també per la candidatura al Congrés per part de Convergència i d'en Francesc Homs.
i dir-vos que el que farem és precisament defensar Catalunya de tots els atacs i dels atacs que reben concretament, i els veieu cada divendres, perquè malgrat que hem estat 4 mesos tenint un govern espanyol en funcions, aquest govern espanyol no ha fet, és a dir, no s'ha cansat, no ha deixat les seves obligacions, almenys envers Catalunya. I també m'agradaria afegir que ha estat una llàstima que no se sotmetés al ritme parlamentari habitual, encara que sigui en funcions, és a dir, ja no ha acceptat ni preguntes ni ha acceptat que se'l controlés. Nosaltres al Senat anirem a fer això, i per acabar l'únic que us voldria demanar és la confiança, i també que tingueu la confiança amb tots vosaltres, és a dir, l'hem de tenir tots plegats, i d'alguna manera ens hem d'animar tots plegats i ens hem d'anar comptant tots plegats fins que arribi aquell moment. Heu de pensar que no hi ha cap manual per fer això que volem fer, no existeix, no existeix. Tant de bo hi hagués, això fossin unes oposicions i sapiguéssim que hi ha uns temes, i si estudiem aquests temes i aprovem, doncs aconseguirem la plaça o aconseguirem el diploma, o en aquest cas aconseguirem la independència. Això no va així, això només funciona si vosaltres continueu donant suport a les urnes al govern que va sortir de Junts pel Sí el 27S, i des del govern i des del Parlament on hi ha majoria independentista, ho recordo perquè sembla que hi ha gent que no se n'en recorda, també continuen treballant. És a dir, només si hi ha l'equilibri entre la societat civil i els polítics, aquesta, diguéssim, excursió que vam començar fa molts anys, però d'una manera ja més determinada a partir de l'11 de setembre del 2012, només d'aquesta manera, dic, arribarem allà on volem arribar, que és a la independència de Catalunya. Moltes gràcies. Miquel Calçada, candidat de Convergència Democràtica al Senat, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Esplugues, i el convidem també Miquel Calçada i també tots els assistents a un petit refrigeri, petit, tenim aquí mojitos i tot. El quali? Sí. Caram. Crec que sí. Moltes gràcies. Uns mojitos i parlar entre tots. Moltes gràcies.